Molt bon dia i benvinguts a la darrera jornada del Congrés del Festival Internacional de Mapping de Girona. Good morning and welcome. This is the last day of the Congress of the International Mapping Festival of Girona. Up till now, it's been a pleasure. Lots of interesting, exciting things have happened here as our lecturers have shared amazing works and amazing ideas. So it's really worth spending the hours, I think, sitting here listening. Els ponents han compartit tants projectes fantàstics i tantes idees excitants que a mi em sembla que no és una pèrdua de temps i que és aprofitar-lo molt, estar asseguts aquí en aquestes cadires absorbint tota aquesta informació fantàstica. Doncs us dono la benvinguda, molt bon dia, estic contenta de veure's aquí. Welcome, good morning, I'm happy to see you here and let's just start. The first talk of the day is a presentation of the Artists in Residence and grant of the Bolid Art Center here in Girona, which its goal is to produce work that is thought specifically for the city. And this grant, an Artist in Residence, will be presented by Carme Saiz, who is the director of the Bolid Art Center. Last year's winner, who is Rafael Triana, and this year's winner, Alex Popa. So please welcome them as they are going to tell you all about it. Moltes gràcies, bon dia. Gràcies al director del festival per convidar-nos i per l'organització d'aquest fantàstic festival. És un plaer que tingui continuïtat i que vagi evolucionant d'una forma molt positiva i creativa, que és el que ens interessa més. I això té molt a veure amb el que presentaré com a directora del Centre d'Art de Girona. Des de l'inici del festival es va voler que hi hagués una aliança del Festival de Mapping de Girona amb el Centre d'Art de la ciutat. I es va voler que hi hagués aquesta aliança per fomentar la interacció entre iniciatives en el camp de l'art contemporani, però també perquè a través del Centre d'Art es posés molt èmfasi en la vessant creativa que podien tenir els treballs de mapping. Podien considerar que amb un inici del desplegament de les tècniques de mapping, els treballs que se realitzaven eren molts com un catàleg de tècniques i de recursos que se desplegaven en unes façanes. Aleshores, vàrem pensar que apostar per una major creativitat dels treballs, per la vessant més artística, que no fos tan tècnica, podia ser positiu per interaccionar en el festival. Explico això perquè em sembla que amb l'evolució que ha fet el festival en molt pocs anys, amb els pocs anys de vida que té, aquesta evolució l'ha fet ja d'una forma natural i ja no és tan necessari que s'aforci un treball com aquest que estic explicant jo, sinó que la programació artística que s'està duent a terme, i amb això hi té molt mèrit en Xavier, ja té aquest criteri des de dintre mateix, en si mateix. Per tant, estem treballant ja d'una forma absolutament naturalitzada. Tot i això, la proposta que fem a través del projecte de residències del Centre d'Art també ajuda a portar un treball de més llarg recorregut i d'interacció amb la mateixa ciutat. El Centre d'Art de Girona és un centre d'art molt petit. Ara molts de vosaltres que sou de fora segurament no el coneixeu, m'agradarà que el coneixeu. No penseu que trobareu un gran edifici, que no hi és. Tenim 2 espais expositius petits, tenim un apartament d'artistes residents, tenim un espai taller de treball. Per fer activitats utilitzem altres equipaments de la ciutat. Estem molt implementats en diversos indrets, però no tenim la consistència d'un gran edifici. En temps de crisi, que són els que hem viscut, això ho hem agafat en positiu i hem pensat que també ens permetia ser com cavalleria lleugera, molt més àgils, ens ajudava a ser d'una forma molt més fàcil a penetrar en tot el teixit de la ciutat i interactuar amb les plataformes artístiques, amb la comunitat artística existent, no només a la ciutat, sinó en el territori. Amb aquest plantegem, per tant, els 2 espais expositius que tenim i que podeu visitar, hi ha una exposició molt bonica que es diu Caminar sobre el gel, del comissari David Armengol, que us recomana.
Hi ha l'espai expositiu a la Rambla i un altre a l'altre extrem del barri vell, que és la capella romànica del segle XII de Sant Nicolau, amb una exposició desplegada en els dos espais, per tant us la recomano. I tenim un espai, com dic, des de fa només 2 anys, des del 2014, d'artistes residents. És un petit apartament de 30 metres quadrats en totes les necessitats, que té cobertes totes les necessitats perquè pugui estar-s'hi un artista i si vol estar-s'hi en parella, i el dotem també d'un espai de treball en el Centre Cultural La Mercè, amb un espai, una nau de tota de pedra també molt bonica de 60 metres quadrats, i en el cas de la beca de creació de Mapping cedim un altre espai perquè el Centre Cultural La Mercè durant l'estiu està tancat, que és una capella del segle XVI, que és la capella de Santa Llúcia, que també la ciutat, com sabeu, gaudeix d'un patrimoni extraordinari. Doncs és un lloc molt bonic, ampli, de 500 metres quadrats, amb una torre modernista amb unes vistes impressionants, que els artistes queden com molt impressionants de poder utilitzar aquest espai. Aleshores, el 2014 vàrem començar un projecte de residències d'artista estable durant tot l'any que permeten al Bòlit, en el Centre d'Art de Girona, no només acollir artistes aquí que facin un treball in situ en relació amb la ciutat, en relació amb el context, sinó també, i cosa que jo valoro quasi com a més important, portar artistes de Girona a l'exterior, perquè milloren el seu currículum, perquè puguin exportar les seves creacions, perquè puguin lluir l'excel·lència del seu treball, i amb això la nostra intenció és fer convenis bilaterals amb altres agents que ens permetin aquest import-export d'artistes i de treballs creatius. En aquests artistes no els demanem que ens facin un producte final, una obra creativa exposable. O sigui, no demanem que hi hagi una peça, sinó que demanem que utilitzin els nostres recursos, el nostre suport, les nostres instal·lacions per fer un treball de creació i d'investigació. O sigui, ho oferim com a laboratori d'experimentació i ens interessa molt que surtin treballs que es relacionin amb la ciutat. Només en un cas sí que es demana un treball final i és en el cas de la beca de Mapping. En aquest cas demanem als artistes la convocatòria, o sigui, en tots els casos sempre fem convocatòries obertes i internacionals per triar els treballs dels artistes, i en el cas de la beca de creació de Mapping tenim una convocatòria compartida amb el festival en la qual es demanen propostes a artistes de tot el món que tinguin a veure amb algun indret de la ciutat, i la proposta és que l'artista escollit, i només se n'escull un per cada una de les edicions, aquest artista tindrà l'oportunitat de fer una estada a la ciutat durant 2 mesos, la qual començaria en el congrés del festival, com és el cas, l'Àlex acaba d'arribar, abans d'ahir va arribar a la ciutat, i estarà durant 2 mesos, per tant, tot l'estiu a Girona, treballant, posant, implementant el seu projecte i adaptant-lo. Adaptar-lo perquè una cosa és fer un treball a distància i l'altra amb la realitat que te trobes i amb les possibilitats que te trobes. Aleshores, després, durant tot un any, tenen l'oportunitat de poder acabar de treballar el seu projecte de tal manera que en el festival de l'any següent el poden presentar. El poden presentar ja com a programació artística del festival, i aquest és el cas del que ha fet en Rafael Triana, que ha vingut de nou a la ciutat ja amb el resultat del treball i està dintre de la ruta de la llum de la programació artística del festival. Per tant, per mi és un plaer poder presentar aquests 2 grans artistes que han sigut triats per concurs internacional amb un jurat d'experts plural, i en la trajectòria d'aquesta beca, que és curta, tan curta com la vida del festival, hem tingut primer unes artistes de Barcelona, el segon artista va ser el Rafael Triana, i ara tenim l'artista Àlex Popa amb nosaltres, i el tindrem a la propera edició del festival ja ensenyant el resultat. Dit això, ja he explicat el marc general, i el més interessant és que pugueu conèixer el treball dels artistes. Com he dit, el treball final ja resultant i que podeu visitar a la Casa de Cultura d'en Rafa, i la proposta, que ja veurem d'aquesta proposta que se'n deriva l'any que ve, de l'Àlex. En tot cas, tenen la paraula ells i us ho expliquen. Rafa, muchas gracias por tu trabajo,
tu paciencia con nosotros, porque no es fácil, debo decir que no es fácil hacer este tipo de trabajos muy adaptados, pero creo que lo resuelves bien. Y la experiencia de ser cubano, eso le ha ayudado muchísimo, seguro. Gracias, Carmen. Bueno, buenos días, gracias por estar aquí, Carmen, a Alex y a todos los presentes. Bueno, yo vengo de Cuba. Un segundo. Vengo de Cuba, que es un país dominado por el hombre y construido por animales de la misma especie. Llevo un año viviendo en París, en Francia. Soy bastante tartamudo, así que le pido un poco de paciencia. Llegué a Europa flaco y lleno de sueños, y ahora estoy embarazado de McDonald's. Soy artista plástico y audiovisual. Mi obra opera las instalaciones y el arte del video. Comencé con el mapping estando en Cuba, en La Habana. Esto me permitió hacer obras por encargo, sí, por encargo, y así pagar mi alquiler en mi costosa capital. Hoy esta técnica la uso para obras más específicas, por tanto no me considero un artista del mapping como tal. Voy un poco más allá de las técnicas, de los medios que me sostengan más una obra. Como artista de Cuba tengo una visión del arte bastante bipolar y hermética. Creo en el arte que vive en la política y la política que vive en el arte. Por tanto, intento llegar al límite de las cosas siendo causa y no consecuencia. Todo esto me permitió hacer el proyecto No sé tú, pero yo, que ahora cambió y se llama Memoria Colectiva, Estado Sólido. Ganador de las becas del BOLIT y ahora está en el festival de este año. El proyecto tiene como objetivo crear una papelera de reciclaje en tiempo real, donde las personas pudieran echar los documentos y ficheros que ya no cumplían su función social. En el transcurso de la beca de aquí, en estos 2 meses, que la ciudad me enamoró y todo lo que vi aquí, la descifré y todo me cambió. Las 2 versiones que tenía del mundo, la visión interna de la isla y la versión megapíxel de Europa, me dinamitó mi percepción y cambió todos mis conceptos de arte, consecuencia y modus operandi. Pasé de ser un hombre funcional a ser una forma observada. Como resultado de este proceso, la obra me mutó y quedó como una memoria USB conectada a la tierra de Girona, para compartir información y desinformación. Vi esta ciudad como un puerto de entrada donde conectar mis experiencias, mis caos, mis problemáticas. La obra compara el sistema del Windows con el sistema político-social de un país, sus conexiones, y es que yo veo a las personas como aplicaciones diseñadas por el sistema, donde cada día nos instalan y borran datos, ficheros, recuerdos, en fin. Me interesaba crear una obra escultórica y que funcionara como pantalla donde proyectar y así darle un cambio de carácter e ilusión. Más allá de crear los efectos de video, me concentré en asumir la forma de la USB como elemento ilusorio por su escala y cambio de utilidad.
La banda de la obra la hizo un amigo de Francia muy bueno, que es un compositor, y está, perdón, y está inspirado en los sonidos del Windows, del sistema, de los virus, de los software. De ahí parte todo el tipo de audio de la obra. Para finalizar, esta USB, que ahora la tienen en pantalla, de 100 GB de capacidad, está conectada a Girona, y es una relación física y abstracta entre el arte y el mapping, entre yo y Europa, entre Cuba y España. Yo creo en el arte como actitud, como forma de vida, no como sensación. Cuando se termine el festival, volveré a ser un artista emigrante, y es que ahí radica el arte de verdad, cuando no somos necesarios para otros. Hoy soy un artista sin cobertura que le gusta la Nutella. Muchas gracias a Carmen, del equipo del Bolid, a Xavi, al festival, a la ciudad, que me enamoró, de verdad. Y aquí la he pasado muy bien, y gracias por dejarme ser yo. Acá. Esto, I think I have to connect myself. Yeah. I need a projector. ¿Qué necesitas? I don't know if you can flash it, so. Okay, I think that should be okay. So, yeah, it's a pleasure meeting you guys over here. My name is Alex. I'm a polyhedric artist, graphic designer, nerd. I pass most of my time in front of the computer, sacrificing my free hours, as a matter of fact. And I most of the time don't see the light out. So I have some problems with that. I wanted to thank, first of all, Carmen for this opportunity. It's a real pleasure to be here, because I was already here for the amateur category the last year in the festival, and I saw a little bit the city around. It's really nice. The people are nice. The drinks are good, especially. And every time I came here, even if it was only for one time, I had loads of fun. Everything is too cool for my standards. Let's put it in this way. I wanted to thank as well Rafael for his intervention. I love his project for the collective memory, especially. And I think he should put this thing a little bit further on, not only with USB memories, but even with literally terabytes and terabytes of information. It could be even more interesting for the next project. That's fine. So, starting the presentation, yes, my name is Alex, as you can see from the presentation. I'm a graphic designer, yes. I graduated like 2 weeks ago, but I still have the intention to continue my studies in Germany after the residency is finished. So I still consider myself a student, and I'm not disoccupied. And I do stuff. I love robots, I love strange creatures, I love games, for example. I'm a very big fan of BioShock and Dark Souls. And in my free time, I do these kind of stuff with ZBrush and other programs that allow me to actually identify a little bit clay sculpturing and modeling at its best, let's put it in this way. So, yeah, strange creatures thing. And because, as a matter of fact, I'm still new to the graphic design, mapping, and artist thing, let's put it in this way, I made a little show reel with all my stuff that I gathered from
from the academy, from the past experiences, and from the commissions that I had. Hope you enjoyed the. Just put it on. Okay. Come on. Windows is always a pain in the ass, I'm sorry for that. Okay. Yeah, I hope you enjoyed. So, talking about the project itself, my artist project was based on the research of 1.618. That means the research of phi, and that means on the research of the golden ratio itself and how it could be applied to other design fields like photography, art, and graphic design, literally, because I'm always using this kind of algorithm to manage to obtain something like that. It is equilibrated, and it has the right space and the right amount of white space and black space between words, letters, and graphic design itself. So the thing is, it's not just a chance that plants, for example, unfold in beautiful patterns. And besides that, the Greeks found out that they grow literally following some precise and constrained patterns, let's put it in this way. And they are based on a very particular geometrical pattern ratio. But the thing is, it wasn't until the Renaissance that an Italian did the math. He figured out that the key to the beauty itself was 1.618. It's a little bit strange, I know. There are many things correlated here. We can see unfolding sacred geometry. We can see basically the four elements characterizing the light, which most of the times people don't understand how much beauty works in a more rational way. And the thing is, whenever we try identifying it better, we just fall into pitch black, unreasonable concepts because we can't understand exactly what it is. That is the main problem. So, because I don't want to bore you to life with math problems and irrational philosophical issues and other things like that, I'm just going to say that we are basically if we take, for example, the measure of our body from the navel to the half of the body, if you're a well-proportioned person, you measure exactly 1.618. So the thing is, this kind of a proportion is seen all over the beautiful body, let's put it in this way. And it was a thing that most of the times artists use that, and they had so many problems with that because in the first phase, they didn't know how to use that. They actually didn't understand it. And then again, it was repeated all over and over again, all over the beautiful things. Beautiful.
Okay. The thing is that the Fibonacci number can be approached even in a geometrical way. Let's say, for example, that we assume that we have a square with the sides that measures 1. Continue on. We construct a second square that measures 2, and with the same sides, attaching another square to it. We're going to have 2 over there, 3, 5, and 8. Basically, they are the basic Fibonacci number sequence, and if we draw a tangent passing through each square, we can obtain this ratio. So this is the simplest explanation about the golden ratio itself. That's why I was saying I don't want to bore you to death with math problems and stuff like that. This actually is considered a harmonic beauty, and this kind of stuff is seen especially in the Nautilus. We could recognize it if you have a Nautilus and you take a frontal photo of it. You can, I don't know, carve it if you have the occasion or the manners to do that. Put it everywhere you want to see your photography or your art. And you can see that most of the times every kind of artist uses this pattern to define ratios and equilibrium, okay, between one space and another one. It is a little bit complicated at first, but then again, it gets easy to recognize almost everywhere. In public advertisements, in photography, most of the good photographers have this kind of stuff in their mind. And whenever they take a photo, they use this ratio, a little bit more simplified, of course, but they use this ratio to base the good photos, let's put it in this way. So because the project is based on this sequence, the overview of it will be projecting onto some mosquito nets. The research based on natural and material concepts with this algorithm inside applied to noises in some other softwares where the noises take part with this algorithm, modifying my meshes and my object itself, because I'm going to work entirely in 3D, and I'm going to have projected from one side and the other side, basically 2 different noise patterns, but they're the same. They have only different seeds, and they have different ways of interacting between each other. The nets will be placed, so because in the front view, we can see it exactly as the golden ratio, and from the aerial or the perspective view, are going to have the nets distance in half a meter each other. And they will have a really nice effect, and I will obtain, because I like playing around with noises and other things like that, and because I like analyzing a little bit more the concept behind it, I will obtain something like this. I just apply some lights in plus, just to better identify the thing itself. And I'm going to see how this pattern is going to unfold itself, and then actually obtain something that is more than just a noise, and it becomes almost a natural principle. Unfortunately, I know that this is superficial, because being a human and being a generated man pattern, almost, I can't define the natural ways of this thing unfolding itself, because I'm going to put my finger inside of it, and I'm not too sure about what I'm going to obtain. So it's basically, these 2 months will be a research based on the ways that this kind of stuff could bring me to understand better the golden ratio and how to apply it in my case, in 3D modeling and in mapping itself. This is another example that I tried to, I didn't manage to make something more concrete, because I still have to study a little bit the algorithm itself, but I wanted to do something based on this kind of patterns. So I hope you enjoyed my speech, and if you did not, I hope you had a good nap. Sorry about that. Agrair molt als artistes pel seu treball i desitjar molta sort
good luck a l'Àlex Popa durant aquest any de treball pensant en Girona. Moltes gràcies a tots.